D'acord, estem passant fred, però sincerament no es poden queixar comparant amb altres llocs del món. Avui parlem d'Oinjakon, un poble de Rússia que ha sigut considerat com el lloc habitat més fred del planeta. Viuen unes 500 persones i es troba fosc durant 21 hores a l'hivern. La temperatura sol arribar als menys 70 graus i fins la saliva arriba a congelar-se. Molts dels seus habitants usen banys secs a causa que quasi sempre l'aigua es troba congelada. Ara ja sabem que hem d'agrair les nostres temperatures. Comencem l'horatge d'avui, dimecres 16 de novembre. El cel de València es debat entre estar completament assolejat o amb densos intervals nuvolosos. Així està, per exemple, en l'Olleria. Són imatges que ens envia la nostra espectadora Maria Nieves Sánchez. Li donem les gràcies. Com veuen, cel replet de núvols en la zona sud de la província. I també a Dénia, on ahir la marejada va ser la protagonista a la seua platja. Veig en este vídeo. Però sense menejar-nos d'esta localitat, este matí ha eixit el sol d'esta manera. Boniques i impactants imatges que ens envia Andrés Fornés. Gràcies també a ell. Més assolejat està en la ciutat de València. Avui el cel permaneixerà sense núvols durant tot el dia, cosa que fa que les temperatures siguin més baixes, sobretot al matí. Amb 9 graus ens hem despertat. Les màximes aconseguiran 18 hores del migdia. I demà pràcticament ens mantenim igual. El cap i casal no preveu núvol algú durant tot el dia. Això sí, hi ha una xicoteta diferència en les temperatures màximes. Pujaran 2 graus fins a aconseguir els 20 sobre les 2 de la vesprada. Mateixa sintonia a la resta de la província de València. AEMET preveu cel completament assolellat, però demà amb temperatures que pareix que s'estabilitzen. Pugen alguns graus en general, amb major importància en les mínimes de les localitats d'interior. Per a la resta de la setmana, les temperatures aniran variant cada dia. Les màximes rondaran entre els 20 i 22 graus i les mínimes entre els 9 i els 11. El cel també serà canviant. En general, s'esperen intervals de núvols que almenys no deixaran precipitació aparent el cap de setmana. I avui ens acomiadem presentant a Montse Metxó. Però no es queden amb esta imatge. Quédense amb esta. Als seus 83 anys ja ha saltat en paracaigudes 933 vegades i segueix fent-ho cada vegada que pot. És el paradigma de com l'esport pot ajudar a superar les adversitats, la pèrdua d'un fill, un accident d'automòbil i sobreviure amb una pensió de 245 euros al mes. S'ha precipitat sobre llocs com Arizona, Turquia o Finlàndia. Major és, però també tot un exemple de superació personal. Vosaltres us animaríeu? Només hi ha una forma de comprovar-ho. Fins demà!